Més de 1.200 esmenes dels partits de l'oposició s'han incorporat als pressupostos de la Generalitat gràcies als vots de la CUP. Després, una trentena les havia presentat el PSC de les Terres de l'Ebre. Inclouen mesures com el desplegament de la fibra òptica a tot el territori, encarregar l'estudi de la connexió ferroviària entre l'aldea i el port dels Alfacs o la redacció del projecte del nou hospital Verge de la Cinta. Una proposta que contradiu les declaracions del conseller Toni Comín però que ara es troben als futurs pressupostos. I que nosaltres, a partir d'ara, els socialistes de les Terres de l'Ebre, el que farem és velar per a quan s'aproviguen els pressupostos de la Generalitat, que en això, encara que no siguin els nostres pressupostos, no tenim ningú dubte que en aquest cas s'aprovaran, i, i velarem per a que per a que aquestes esmenes se es portiguen a terme perquè és l'obligació per ser del govern complir el que diu el Parlament de Catalunya. Ah, molt ens temem que la voluntat d'aquest eh, govern de la Generalitat sigui no, no complir-les i que es tracti d'una qüestió de, eh, de debilitat eh, davant de la CUP, no? que els hi ha garantit un recolzament, un suport global al pressupost, però que està aprovant esmenes de l'oposició. Perquè us feu una idea, això no té parangon a la història de la democràcia catalana. És a dir, no ha passat mai que un govern de la Generalitat eh, perdi votacions i acabi aprovant esmenes de l'oposició. Per tant, hem d'estar molt vigilants. Junts pel Sí si ha qualificat les esmenes de l'oposició de brindis al sol i que generen expectatives que no es poden complir per falta d'ingressos. Per això el PSC ha proposat una pujada de l'IRPF a les rendes altes i dels impostos de successió i patrimoni en la llei de mesures fiscals que acompanya els pressupostos. Ara els comptes es troben al Consell de Garanties Estatutaris a petició del PSC i Ciutadans i es preveu que la CUP els aprova al el març.